quan ell està en la primera etapa, que és la crisi metafísica, ell vol el diàleg amb Déu, demana, manifesta't, vull creure en tu i no puc, que és normalment, això també ho diuen, no? El símbol, segurament del símbol clar, és el, de la, el dels vidres a la sang, eh? Aquest és un, hi ha algun altre, però aquest, el, o sigui, aquest sentit del vidre, que és un element esfereïdor, el tall, i que pensar que aquest tall t'està, podríem dir. De totes maneres, aquest concepte d'accessibilitat i comunicabilitat el puc dir més perquè no estrafar la veu. Aquesta és una explicació, no? O quan diu comunicabilitat és això, és un llenguatge absolutament accessible, no? Probablement pel que dèiem, perquè ell no ha passat per universitat. Per tant, ell està parlant amb la gent del seu poble. Quan dèiem que el lloc del naixement del Marca és perquè els seus companys són treballadors, és la gent del poble, i per tant ell sap que si s'adreça a ells, si vol ser llegit, no pot ser excessivament artificiós, pot ser correcte. I ell i la seva vida, i la seva poesia és formal, són decasíl·labs. Ell deia, jo penso en decasíl·labs, és a dir, i ell mentalment pensava, o sigui, hi ha una forma, però és una forma accessible. No és que no hi hagi forma, hi ha forma, però és un trobar lleu, és a dir, hi ha una tensió, i ell com a crític exigia, ell havia fet de crítica, i llavors demanava en les obres que ell, a Oriflama, en una revista de Vic, demanava a les crítiques que ell feia que el poeta fos correcte formalment. El que no li demanava era l'excessiva dificultat que impossibilités la comunicació. És a dir, ell demanava, quan feia crítica i era crítica dels altres, la seva pròpia ètica i estètica pròpia d'aquesta comunicabilitat. Clar, si parlem de la llengua poètica, és que em sembla que hi ha un element. Ell està tothom, però ell està condicionat per la condició social i laboral, classe treballadora, i pel lloc on ha nascut, que és Roda de Ter. Per tant, els seus interlocutors, les persones a les quals ell s'adreça en primera distància, són rodencs. Ell no ha anat a la universitat, ell als 14 anys va començar a treballar. Hi ha un llibre, un poema esplèndid, que està recollit a l'antologia, que és la Leonor. És un poema esplèndid i simptomàtic, perquè és la nena que té 14 anys quan comença a treballar. I ell tenia 14 anys quan va començar a treballar. I la Leonor explica el cicle social. La Leonor, amb 14 anys i 3 dies, entra a treballar, la Leonor es va fent gran, la Leonor està trista, les senyores pensen que és que el que s'ha de fer és casar-se i viure una vida matrimonial, la Leonor es casa, té fills, i els fills de la Leonor, la filla de la Leonor, té 14 anys i 3 dies el dia que comença a treballar. Aquest és un poema esplèndid, la Leonor. I és el significat, la idea de cicle social que no es pot trencar. Avui es parla de l'ascensor social, però en els anys 60 la postguerra possiblement era difícil. Per tant, existeix aquesta imatge de la seva condició i del lloc, els rodencs i Roda. Si ell vol ser llegit pels seus convilatans, ha d'utilitzar un llenguatge que sigui el dels seus convilatans. Per tant, és un llenguatge formalment correcte, acurat, en decasíl·labs majoritàriament, formalment acurat, insisteixo, però no excessivament incomprensible per un lector que potser pot distanciar-se del fet poètic. De manera que la seva poesia és una poesia absolutament correcta, però no excessivament que facilita aquesta àrea de comunicació. Utilitza una simbologia accessible, alguna molt personal i pròpia que segurament només es pot entendre amb la seva poesia. Els poetes poden seguir una tradició o construir tradició. Quan ell parla d'amb vidres a la sang, és ell, perquè el vidre a la sang, aquest esgarrip que imaginem amb aquesta imatge, és la que ell sent i viu quan està malalt. Per tant, la malaltia dona segurament aquesta imatge o aquest símbol d'amb vidres a la sang, que és el tall interior que ell està vivint. I aquest és un element important que, com podem tenir en compte i s'ha dit, comporta una altra comprensió amb el món, que és a través de la mirada. Llavors els ulls, si es recorden fotografies de l'última etapa d'ell, i el fotògraf intencionadament ho va fer, és la seva mirada. Hi ha uns ulls potents de Miquel Martí Pol, que és la mirada i la percepció exterior. Per tant, aquest salveu-me la mirada és una petició i un ajut, però a la vegada és la seva forma de comunicació amb el món i de percepció.